feliços. Jesús ho ha dit 8 vegades en l'Evangeli que acabem d'escoltar. A la solemnitat de Tots Sants, germans i germanes estimats, la litúrgia proclama les benaurances segons Sant Mateu, perquè les benaurances són un itinerari de vida i de felicitat per a tothom. En altres paraules, són un programa que dona sentit a l'existència humana i mena a reeixir en la vida. I tots els sants i santes que avui celebrem, tots els que participen per sempre del regne de Crist, les han viscudes d'una manera o altra. Les benaurances, però, susciten un doble moviment interior. D'una banda, susciten una gran atracció perquè sintonitzen amb uns anhels profunds de les persones de bona voluntat. I de l'altra, provoquen sorpresa i desconcert perquè els camins de felicitat que proposa Jesús són molt lluny dels que proposa la propaganda de la nostra societat. Hi ha, però, una gran diferència de resultats. Els camins de felicitat que proposa Jesús duen a una joia profunda, iniciada ja en aquesta vida i desplegada d'una manera esponerosa en el regne futur. Jesús proclama ja ara feliços els pobres en l'esperit, els humils, els qui tenen fam i set de justícia, els compassius, els nets de cor, els qui posen pau, els perseguits, perquè formen part del regne ja en aquesta vida i, a més, perquè en el futur arribaran a la plenitud. Són feliços perquè ja ara poden fruir de la presència amorosa de Déu i viure les actituds fonamentals de l'Evangeli amb l'esperança de ser plenament satisfets en la plenitud del regne. Mentre que la felicitat que proposa la propaganda pot donar una satisfacció immediata, però després se sol experimentar la buidor, la nostàlgia, la dimensió fugissera de la vida. Els sants i santes que avui venerem, en canvi, van viure, si més no en la darrera etapa de la seva existència, les disposicions interiors que esmenta Jesús en l'Evangeli de les benaurances, i ara frueixen de la seva plenitud. Feliços els qui posen pau. Les tres primeres benaurances, els pobres en l'esperit, els qui estan de dol i els humils, ens porten a girar-nos vers Déu i a obrir-nos-hi per trobar la joia que ve d'ell. Les altres, els qui tenen fam i set de ser justos, els compassius, els nets de cor, els qui posen pau, els perseguits pel fet de ser justos, ens indiquen el comportament que ha de tenir el deixeble de Jesús envers els seus germans i germanes en humanitat. Així, el deixeble s'obrirà a Déu i als altres per amor i servirà els seus germans i germanes tal com Déu vol i contribuirà a construir la pau. La pau al fons del propi cor, en saber que fa la voluntat de Déu, i la pau entre les persones. En el context actual, voldria fixar-me més detalladament en aquesta benaurança de la pau. Feliços els qui posen pau, perquè Déu els reconeixerà com a fills. O més, segons el sentit original, feliços els qui treballen a favor de la pau, els qui construeixen la pau,
és a dir, aquells que fan obra de reconciliació, aquells que creen les condicions favorables perquè les persones i els pobles puguin viure com a germans, veient respectada la seva pròpia identitat. La benaurança, tal com està formulada, ens diu que la pau no és una cosa donada una vegada per sempre, sinó que cal construir-la, treballar-la amb creativitat, amb un esforç renovat cada dia, malgrat els contratemps i els desenganys. Els qui fan obra de pau, Déu els reconeixerà com a fills, diu Jesús, perquè Déu és el Déu de la pau i els seus designis sobre la humanitat són sempre de pau i no de desgràcia. La benaurança de la pau està estretament vinculada a totes les altres. Des del moment que per posar pau, per ser artesans que construeixen la pau, cal tenir un cor humil i un esperit de pobre. Cal tenir fam i set de justícia. Cal ser compassiu. I molt probablement, en un moment o altre, i d'una manera més o menys subtil, experimentaran la persecució pel fet de procurar ser justos. Ser constructors de pau forma part del nostre camí cristià, del nostre camí de santedat. Vivim en una societat que cada vegada es torna més agressiva. A casa nostra, a més, la situació de conflicte polític crea tensions i enfrontaments. En canvi, el moment present demana serenor i reflexió per trobar una sortida a través del diàleg per establir acords. Els cristians, tant a nivell familiar com social i de país, hem de treballar a favor de la convivència i de la comprensió de l'altre. Hem de procurar construir ponts que facilitin la reconciliació on calgui, que facin possible un clima adequat per escoltar i per parlar en profunditat, que obrin a nivell polític espais de negociació i d'acord. Cadascun de nosaltres, ben arrelat en la veritat i en la justícia, ha de ser constructor de pau al seu entorn i fins allà on arribi la seva influència. És el camí per ser sants i perquè un dia avui sigui la nostra festa. En altres paraules, hem de prendre les benaurances com a guia de vida en la relació amb Déu i amb els altres. I això ens farà semblants a Jesucrist, perquè les benaurances són la síntesi de la seva actitud espiritual. Per fer això, però, no podem comptar només amb les nostres forces. Cal comptar, per mitjà de la pregària, de l'acolliment de la paraula i de la força dels sacraments, amb la gràcia que ens dona Jesucrist ressuscitat. Ell és la nostra pau, que destrueix les divisions i crea noves relacions d'estimació entre les persones i entre els pobles. Ara ens disposem a endinsar-nos en la part central de la celebració eucarística, la qual cosa significa endinsar-nos en el misteri pasqual de Jesucrist perquè ens doni la vida divina que ens ha merescut amb el misteri de la seva encarnació, de la seva mort, de la seva resurrecció i de la seva ascensió, per tal que nosaltres puguem viure, morir i ressuscitar amb ell i així arribar a ser sants entre els sants que avui celebrem. Que ens hi ajudin les pregàries de la Mare de Déu, la tota santa.